Jo crec que és el dia precisament d'homenatjar, però és el dia d'homenatjar exigint. I exigint, en definitiva, que aquesta llei, que és punt de partida, que no obeeix a tots els nostres somnis, però que respon a part dels nostres somnis, és l'instrument per continuar exigint. Tots sabem que les lleis no són màgiques, ni les lleis, per ser lleis, canvien les realitats. Al costat de la llei cal que hi hagi exigència, molta exigència. I el que necessitarem els propers 4 anys serà gent sensible i governs que tinguin la voluntat precisament de desplegar la llei, que tinguin la voluntat de crear un marc institucional com l'estem fent a Catalunya, perquè a Catalunya sí que estem fent els deures, que tinguin la voluntat de que en matèria d'arxius tothom pugui accedir als arxius, que tinguin realment la voluntat de que en matèria de fosses tothom que vulgui desenterrar els seus morts ho pugui fer amb els recursos i amb els protocols suficients. I això s'haurà de traduir també amb una altra exigència. Nosaltres creiem que haurem d'anar els propers 4 anys a dir-li al senyor Zapatero que volem una fiscalia especial, i una fiscalia especial per fer nul·litat, per aconseguir una nul·litat per llei. En Carlos Jiménez Villarejo diu, molts l'heu sentit, que amb la llei tenim la declaració més solemne de condemna del franquisme i de desautorització de la il·legalitat de les sentències franquistes. Però això pot ser que no sigui prou per a alguns. I això ha de voler dir, en definitiva, la nul·litat de la sentència. I nosaltres haurem d'anar a exigir-li precisament al govern Zapatero que volem una fiscalia especial. Perquè al igual que hi ha fiscalies especials contra la corrupció o per la defensa del medi ambient, una fiscalia especial per recuperar la memòria democràtica i perquè tots aquells que vulguin puguin aconseguir la nul·litat de les seves sentències és una fiscalia especial perquè les arrels democràtiques d'aquest país siguin molt més sòlides. Per això haurem d'anar a exigir-li precisament. I sabem tots i totes que precisament perquè en els propers 4 anys es facin polítiques de memòria democràtica com les que estem fent a Catalunya, no n'hi haurà prou amb xecs en blanc d'aquells que els hem d'arrossegar pels peus perquè facin polítiques de memòria. Caldrà l'exigència democràtica, l'exigència a favor de la memòria democràtica que expressem molts i moltes, però sobretot que expresseu les entitats memorialistes. Caldrà que aquesta exigència tingui més veu i més força que mai. Jo vull acabar dient que això a més ho haurem de desenvolupar amb altres lleis i amb altres compliments. Us en recordeu, no?, de la llei 21/2005, la llei que ens havia de tornar els arxius, els papers incautats que avui estan a Salamanca. Segurament alguns de vosaltres i algunes de vosaltres teniu aquests papers que formen part de la vostra intimitat, no a casa vostra, continuen a Salamanca. El ministre de Cultura, César Antonio Molina, doncs continua sense donar respostes. L'única manera de tenir governs que compleixen les lleis és situant-los les exigències. I quan ells no compleixen, jo crec que el 9 de març tenim precisament l'oportunitat de tornar-los a exigir que compleixin les lleis i en el cas de la llei de la memòria que la desenvolupin. Jo vull acabar dient que jo que he crescut a prop del Camp de la Bota, a la Diagonal del Mar d'abans, que tenia la Macossa al davant, a mi em lliga molt també, no? Fins i tot per l'afinitat de barri, no?, amb tots vosaltres. Jo me'n recordo que per mi el moment més emocionant, i us ho vull dir així, d'aquesta legislatura va ser quan vam acabar el debat en el ple de la llei de la memòria i hi havia d'haver una persona a la tribuna que no està aquí, que me l'estimo com us estimo a molts d'aquí. Aquella persona és el Miguel Núñez. El Miguel Núñez va patir, com bé sabeu, anys de presó i moltes tortures. Avui pateix un emfisema pulmonar de les tortures que va patir. Quan va sortir el portaveu del Partit Popular i quan jo li vaig recordar la placidesa del franquisme, de la que parlava en Mayor Oreja, no va saber què dir-nos, no va saber què dir-me. I per mi el moment més emocionant va ser quan veig a la tribuna, miro la tribuna, no està el Miguel, acabo el debat i parlo amb ell per telèfon. I ell em va dir, Joan, muchas gracias. Y yo le iba a decir, ¿gracias de qué? Esta es la manera que tenemos nosotros, a vosotros, de daros las gracias. Per mi és el moment més emotiu i més emocionant que ha tingut mai aquesta legislatura i que potser que viuré molts anys de política. Jo el que vull dir-vos és que avui és un dia perquè una generació sencera us donem les gràcies. Perquè si avui som més lliures,
si avui tenim més drets, si avui som persones d'esquerres, és per vosaltres. I per nosaltres aquesta legislatura, precisament, ha estat una legislatura, no per nosaltres, ha estat una legislatura per continuar donant-vos les gràcies. Moltes gràcies.